També arran de la situació pandèmica i les mesures de seguretat, la 65a edició de la Fira del Dibuix s'ha realitzat de manera virtual aquest cap de setmana. Prop de 200 artistes amb una quarantena d'obres han participat en aquesta prova pilot que, entre d'altres, pretenia apropar el comprador d'art i l'artista, tant consolidats com emergents, a través d'una plataforma de venda digital on els artistes oferien les seves obres durant 48 hores. En total, des de les 8 del vespre del dia 16 d'octubre fins a les 8 del vespre d'aquest diumenge 18, la plataforma ha rebut unes 2.000 visites, arribant a 13.817 visualitzacions dels dibuixos. De mitjana, els usuaris han estat gairebé 4 minuts i mig navegant per el web. Realment ha funcionat molt bé. Hem aconseguit vendre un 31% de totes les obres que hi havia. Gairebé són unes 70 obres les que es van vendre i amb molt bona resposta. Gairebé 2.000 persones van visitar la web durant tot el cap de setmana. Hem tingut compradors d'Olot, però també de comarques de Barcelona, de les Illes Balears, inclús d'Alemanya. Per tant, gent molt diversa que ha pogut gaudir dels pintors locals, alguns del segle XX, alguns del segle XXI, pintors joves, i ha estat doncs un element de promoció i també d'ingressos per un sector artístic que també té molta necessitat.